magic, the mystery, the majesty. Destroy Argos! Let loose the last of the Titans. Metro-Goldwyn-Mayer presents Clash of the Titans. The good, the evil, the danger, the daring. How may a mortal man face and defeat the Kraken? Clash of the Titans. The combat, the courage, the splendor, the spectacle. Clash of the Titans. Es veu fatal, no, això? Què vols dir es veu fatal, tio? Es veu fatal no, ets lleig. Ah, vale. Bueno, jo crec que no està bé, aquest cambrer. Bueno, que per poc has arribat avui, Perquè, clar, és molt tard, tio, estic molt cansat, ja. Et dedico el meu temps amb tot el ple del món. Estic molt impressionat, tio. Tinc obligacions per d'aquí, saps? No, ja ho sé. Ja saps que tu ets una prioritat per mi, ho saps? Ara sí, avui sí que sé, perquè, clar, és que jo pensava que no arribaries, perquè, clar, pensava primer que faríem el podcast un altre dia i després no podries i no sé què, no sé quantos. Començava a pensar, aquest no ho vol fer més, el podcast. Per què no, tio? Estava sospitant. Saps això que quan surts amb algú i comences a sospitar que aquesta persona no... Ja, algú ha deixat de... El foc ja és brasa, la brasa ja és cendra, ja és que... I pensava, ara comencem, Ara que comencem a fer podcast de vídeo, és quan ja... I llavors, clar, pensava, anaves anul·laves un dia, un altre i tal, i pensava... No, perquè no podia, tio, però tu saps que ets la meva prioritat número 1, tio. No, ara sí, perquè després... M'he donat de baixa d'Amnistia Internacional, m'he donat de baixa de Pallaus Sense Fronteres, m'he donat de baixa... Però no tenies reunió de Falange, avui? Sí, però, hòstia, és que són molt pesats, tio, perquè... És que a mi la gomina no em queda gaire bé, no? L'alopècia, la gomina... Són coses que no van bé juntes, tio. Sí. I et fan anar darrere de tots, no? Per anar darrere. Clar, perquè un feixista calvo no és res. Els feixistes han de tenir un bon bigoti, un bon... Sí, amb allò, el bril cream, això, tot això. Però els agrada el bon pernil, com a mi. Sí, el bon menjar, el bon beure. Això sí. No, però servir per una dona... que també a l'altra mà les teves sabatilles. Això sí, Pues jo no, és que pensava que aquest no vol fer i no sé què. I el dilluns pensava, no ho farà el dilluns perquè està treballant fins a molt tard. No vindrà, i has vingut, tio. I jo vaig muntar tot això, aquest estudi meravellós que tenim aquí, pensant que és un mal gast de temps perquè l'hauré de treure tot. I encara gràcies xitar, no? Sí, clar. Doncs mira, estic molt agraït, tio, perquè sento que tinc un amic. Llegeix-me els llavis, t'estimo, tio. T'estimo, ets el meu amic, tio. És molt maco, això. Però està bé que em donis les gràcies, per això. Per ser el teu amic. I no passa res, que dos homes diuen que s'estimen i tot això. Això no vol dir que t'has de tocar ni res. I que m'has de xupar la polla, tot i que és una opció. Vull dir que, a veure... I si faig no seria gay, perquè seria un senyal d'amistat. D'amistat, sí. I ja està, no passa res. Que per cert no entenc, perquè aquestes coses, per exemple, els gossos tenen molt clar. No? Quan coneixen un altre gos, el nas pel cul directament, vull dir, el tenen superclar. Nosaltres funcionem més o menys igual que aquests que són mamífers tots i no sé què, però nosaltres hem perdut una mica això, no? Lo del nas al cul, sí, però ho fem al final, no ho fem al principi, no? Sí, però has de trigar molt per arribar al cul, ja significa que allò s'està acabant, no? Que durarà poc. Sí. Hòstia, doncs això és un bon consell, per la gent. Sí, no aneu fotent el nas al cul. El dia que l'altre diu que vali pel cul sí, ja està. És el començament del final, això, ja. De tota manera, hi ha una cosa que em fa por, de tu. Què? Por no, però a vegades he tingut la fantasia. Sí. La fantasia. Si m'he imaginat que ets aquesta persona tan estimada a la comunitat d'aquí del Penedès, una persona que cau bé, tio. Tens aquest truco que ets anglès i parles català. I això... Va bé, això va bé, tio. Va superbé. Estarien disposats a morir per tu, tio. A morir per tu. Farien el que fos, tio. Mengen a la teva mà. És aquell noi tan bon noi que parla català. Ara, els que li agraden tot això que l'idioma català sigui el millor del món i no sé què, ara, mira, jo crec que el millor idioma per aprendre
és un idioma com el català, saps? Tio, què xino ni què? Perquè tot deu parlar anglès i castellà i no sé què. Tu arribes a un poble com aquest, parlant català força bé, no ha de ser perfecte tampoc, i de cop tots cauen de genolls. Perquè tu ets d'aquí de Sabanell, no? Tu vas néixer aquí, el que passa que has après a parlar amb aquest accent anglès i fots veure que ets de Liverpool. Anys i anys currant amb un professor i no sé, d'enunciació i tal. Clar, no, soc d'aquí de tota la vida, tio. Però, bueno, ni he anat a Barcelona mai, és massa lluny. Jo he tingut la fantasia de que, sota aquesta imatge de bon tio i de persona volcada per la comunitat i que estima els nens i tot això, no hi hagi no sé, un nazi, saps? Un monstre. Un monstre. Mai se sap, perquè mira, els assassins en sèrie, tio, sempre et diuen després, no, entrevisten els veïns i els veïns diuen que no, era un noi molt maco, no sé què, que no deia res i tal, i després, a la nevera, té 50 caps de noia. 50 caps a l'estanteria de dalt, a l'estanteria de sota i té les tites. En ordre alfabètic, des de l'Alicia fins a la Zenaida, no? Vull dir, és que, clar, i el tio està fent l'alfabet amb caps de noies, vull dir. Però el tio, quan surt al carrer i tal, és el tio més guai del món. Imagina per un moment que sigui veritat, això, no? Podria ser, tio, perquè ara estàs al meu garatge. Jo et tinc aquí totalment tancat, tot està tancat, ningú sap que ets aquí. A la teva disposició, a la teva mercè, tio. Clar, aquesta gent mirant són els únics que saben que estàs aquí, ningú més sap, saps? Perquè a la meva dona em vaig dir que la meva manta hi venia i que la follaria aquí al garatge. Doncs ella pensa que estic aquí amb la Sandra, però realment estic amb... Clar, tio, perquè si la meva dona s'entera que estic fent un podcast, tio... Et matxaca, clar. Clar, tio, vull dir, tot això de follar altres dies sí, però no pensis mai humiliar-me d'aquell... de sortir fent un poc... Ara entra l'Eva aquí, el primer que he de fer és baixar-me els pantalons, girar-me i tu donar-me pel cul. No, tranquil, estem follant. No passa res. Vale. No esteu fent un podcast, oi? No, jo micro, no, és que el volem gravar per sentir després per masturbar-nos. Vale. Bueno, doncs espera, però no, res de podcasts, Bueno, és igual. Però podria ser, perquè aquí sota tinc un celler, Aquí tinc un celler. Sempre el que he volgut fer amb aquest celler, saps que veus, no sé, en les pel·lícules i tal, que algú té un celler això superguapo, amb ampolles de vi, perquè aquestes ampolles de vi també és un ben, no? És una manera d'invertir diners per al futur. I amb un crisi econòmic com tenim, tio, pot ser el millor que pots fer, és passar a l'esclat, tio, totalment. Encara que tingui un per 8 euros, passes, tio, vas directament per no sé, per aquell lloc del Corte Inglés, que tenen una habitació, una sala que només tenen els vins, i 1.000 euros per aquí, tio, per aquí, i els guardo aquí al celler i tal, i després, quan venen un amic, fins i tot el puc fer servir com un cos per impressionar. Baixes al celler i tal, i t'ensenyo uns vins i tal, i tu quedes superimpressionat. Però això lliga, Això lliga bastant amb la meva teoria que ets el monstre del Penedès. Ah, sí? Per què? Imagina't ara que em comences a donar pistes, no? Que en un moment donat em comences a donar pistes sense voler. Que sí, estem mirant un partit de futbol a la tele. Sí. I... vols venir a mirar-ho? Què? Un partit de futbol a la tele i et truco perquè per vols exemple, venir a mirar. Sí, i el mirem. I mentre el mirem, tu deixes anar, com qui no vol la cosa, algun comentari racista, no? Tipo, hòstia, putos negres, no? Saps allò? Però amb camaraderia, Que no ho diria mai, No es diria mai, però bueno, en privat, puto negre aquest, tio, vaya falta que ha fet. Jo que penso, hòstia, vaya comentari més raro que ha fet el Nil, no? Que seria raro, perquè jo no dic coses aquestes. No, però de cop el deixes anar, no? Natural, perquè hi ha confiança. Sí, i jo no ric gaire, però penso, hosti, que raro, aquest tio deu estar de mal humor o alguna cosa. Que diuen, per exemple, estem mirant el mitjà part que estan fent les notícies i tal, i diuen que han prohibit la burca i no sé què, i jo dic, mira, haurien de prohibir els homosexuals en lloc de malgastar el temps. I jo penso que estàs fent que és un intent d'humor i fa... Sí, clar. Sí, i jo però penso una mica raro. No se sap mai, I al cap d'un rato em dius, hosti, escolta, tu aquest cap de setmana hem quedat amb una colla aquí dalt, que fotem una barbacoa i tal, i ens portem les armes, portem armes. Clar, som aficionats. Aficionats al món de les armes i fem una mica de tir al blanc. Clar, vine, tio, no cal, jo et deixo una arma, tinc una schmausa, que t'aniria de puta mare, tio. Clar, tio.
Ja veuràs, t'encantarà aquesta gent. Són gent sana, esportista. Sí, li agrada estar a l'aire lliure, són molt de la família i tal, dels nens i no sé què, no sé quantos. Tu tens una filla, portes la filla també. Una nena que té filla que és rosseta. Perquè precisament els fills de tots aquest cap de setmana estan muntant un tipus de cançó i no sé què, que tots han de portar samarretes blanques, pantalons curts blanques, i sapates de tennis, i s'han de posar en files i han de fer moviments sincronitzats així. T'encantarà, tio, t'ho passaràs bo. La teva filla... Fem una mica de consultada i res, ens fotem 4 botifarres i tot plegat. Això, unes birres i tal, i clar, i llavors, clar... Però, clar, una cosa important, tot això és el context, però la raó perquè és per practicar una mica. Clar, amb les armes i tal, la roba camuflada i tal, perquè, clar, s'ha d'estar a tal tanto, tio. Una roba camuflada amb tants jueus negres homosexuals per món, tio, mai se sap quan vindran per tu, ja has d'estar preparat, i per això estem aquí, saps? I em regales l'uniforme que té un estrany símbol aquí, no? Que són com 2 ceps, però formant la creu gamada. Però en vermell, blanc i negre. Vermell, blanc i negre. Igual el disseny, no? No, i tant, és molt perillós, perquè aquesta gent mai se sap. Mai se sap, perquè això del celler, per exemple, estàs aquí, veig que has vingut i tal, corrents, tal, mira, has guanyat. Avui t'ensenyo el meu celler, no? Hòstia, gràcies, tio. Perquè tu saps que jo inverteixo en vins, que aquí sota tinc, pot ser 50.000 euros de vins, tio. I clar, per mirar-t'ho una mica i tal, i pot ser que fins i tot dic, mira, agafa't un, va. Exacte. Clar, tonto, va, agafa't. Agafa el que vulguis, tio, menys aquests. Menys aquests, o sigui, agafa el que vulguis d'aquest, o sigui, aquest. Mira, aquest pinya del mar, aquest cartró aquí, aquest que posa Don Simon, vull dir, és igual, però vull dir, mai se sap, i diu, pare, doncs mira, passem i tal, trec la reixilla aquesta i tal. Una reixilla que ja d'entrada dius, la reixilla, hosti, com és que és tan pesant i de ferro forjat? Clar, i per què enganxat? Clar, i què és aquesta matèria? Una cosa com orgànica o alguna cosa, sí. Bueno, és igual. Traiem això, poso la llum i tal... Aquella llum que clinc, i és una llum que es balanceja una mica, no? Sí, baixem dos... I que raro, no? Perquè com és que té música? Què és això, Wagner? És Wagner? Hombre, clar. Sí, hòstia, és Tristany i Isolde, no? Clar, sempre, tio, és que és el meu preferit, tio. Clar, hi ha com un film musical tot non-stop de Wagner, en el teu celler. Només allò, saps? Clar, baixem, els vins, agafo un vi, t'ensenyo, començo a explicar una mica, perquè clar, va bé això, dels vins explicar una mica la història i tal, i de com es fan i no sé què i tal. Tu, mirant això... I amb la llum aquella que fa així, de cop i volta, amb una de les anades de llum, jo veig a la paret, la paret de pedra, no? En el fons, que hi ha com símbols feixistes en la paret, no? Com creus gamades, com una col·lecció d'armes de... Sí, i al costat un manequí amb un uniforme impecable de l'SS. Exacte, tio! Del meu tamany, perfecte. De la meva talla, saps? I de cop, t'estic explicant això del vi, i de cop sents com metall rascant terra o alguna cosa, com si fossin cadenes, no sé, moviments allà, al racó, allà. A darrere que hi ha com una galeria, no? Aquí veus una cosa... I què són aquests gemecs? I veig com unes formes humanes, però no exactament humanes. No, o sigui, perquè orgàniques. Fa setmanes ja que no són humans. Sí, són mamífers, no? Però no saps ben bé, no? Si són humans o havien estat humans. No, però una cosa, però molt pàl·lids i així al racó, i el so de les cadenes, rascant i no sé què, el Wagner... I tu no fas cap comentari. No, res. Tu no fots cap comentari. Sobre el vi, sí. Sobre el vi, sí. Mira, aquests del vi que et deia i no sé què, no sé quantos, fan aquí és que això és superorgànic i no sé què, no sé quantos, és superbé per salut fins i tot. Clar, no ho beguis massa, per això. Però una copa d'això cada nit... Jo tinc molta por en aquests moments, tinc molta por, perquè fas... Podria passar. Els teus legendaris ulls grisos, en aquells moments... Clar, tio. Hòstia, tio. Comencen... Bueno, ara són de gel, tio, en aquell moment. Clar, què faries, tio? Aniries corrent, tio? No, corrent no, perquè córrer és el pitjor que pots fer en aquests moments. Clar. No correria. Perquè espantaries els esclaus allà encadenats a la paret, no? El més probable és que et xupés la polla. Més que res, perquè és el que jo sé fer. O sigui, és el que estic acostumat a fer. Pues mira, un èxit total, perquè aquest era l'objectiu principal quan vaig començar a comprar el vi. Before history, beyond imagination. Clash of the Titans.